Herois quotidians. Bona nit. Hi ha dos tipus de persones, els que veuen l'ampolla mig plena i els que veuen l'ampolla mig buida. Des de l'equip que fem aquest programa la veiem sempre buida del tot. Algú en diria pessimisme, algú altre en diria simplement set. Comença Herois quotidians, un programa de reportatges sobre gent admirable, com per exemple la família Capdevila o Vinya. Ells tenen un restaurant gallec de tota la vida al barri Gai de Barcelona, a l'Eixample. És per això que han decidit reconvertir el seu restaurant gallec de tota la vida en un restaurant gallec de tendència gai. I també coneixerem el primer cantautor de dretes del món, Ramon Muñoz, perquè estem molt acostumats a que les cançons amb missatge siguin sempre les de la gent d'esquerres, però la gent de dretes també té dret a que es difonguin els seus ideals, com per exemple el goig de viatjar en primera classe o el goig de marcar la casella de l'església quan fas la declaració de la renda. I a l'espai El Consell del Dia aprendrem a no ser racistes quan anem a la pastisseria. Des d'aquest programa voldríem que mai més ningú no tornés a demanar un incorrecte braç de gitano. Comença Herois quotidians, un programa que no seria impossible que estigués veient ara mateix el sexòleg Antoni Bolinches. Som al barri de l'Eixample, a Barcelona. Com el barri de Chueca a Madrid o el barri de Castro a San Francisco, l'Eixample, ara rebatejat com a Gai Xample, s'ha convertit en la zona gai de la ciutat. Les botigues de roba, els restaurants, els bars de copes o fins i tot els hotels s'han reorientat cap al públic homosexual i conviuen amb els comerços de tota la vida. Marc, avui és el gran dia. Com per exemple el bar gallec La Parra, regentat per la família Capdevila o Vinya. Però avui no és un dia qualsevol per als propietaris d'aquest bar. Tot i que fan el que fan cada dia, obrir la persiana de bon matí i posar-se a preparar menús i servir cafès, aquesta no és una jornada laboral com les altres. Els Capdevila o Vinya han decidit convertir el seu bar gallec de tota la vida en un bar gallec de tendència gai. Nosaltres tenim un bar tradicional gallego i a raïs d'això, fa 50 anys, tenim una clientela, en fi. Però resulta que el meu fill Marc m'ha convençut de transformar el bar gallego, que la meva senyora és gallega, i a raïs d'això hem fet un bar gai, un bar gallego gai. Esperem que triomfem, això és el kit. Bueno, jo feia temps que veia que el local no funcionava gaire bé, llavors ens vam reunir tots, el meu pare i la meva mare, vam fer un brainstorming, vam veure que la temàtica homosexual era la més adequada pel barri, perquè estem al Gai Xample, i bé, amb petits canvis, doncs podem donar una empenta nova al local. Hem canviat el menú, afegim rúcula a l'amanida, donem a catar el vi sempre, o el servim a copes. També plantegem allargar l'horari i fer alguna copa per la nit. No sé, posar-nos al dia. Convertir el bar gallec La Parra en un bar gallec gai passa per molts detalls decisius, però el més important és col·locar la bandera del col·lectiu homosexual en un lloc ben visible. Ja n'hi ha prou d'invisibilitat. Les lectures dels clients tampoc no seran les mateixes. Ara, el lavabo de les dones passarà a fer de magatzem, però caldrà redissenyar el pictograma del lavabo dels homes. Papá, portárselo. En Marc i la seva mare, un exemple de bilingüisme, es disposen a redissenyar el menú. Y este es el menú, pues hay ahora. Entonces mira las diferencias. El pescado, por ejemplo, nosotros pondremos siempre, antes decíamos lo que era, ahora pondremos pescado del día o peix fresco. Ah, está bien. Y ya está. Entonces a la hora de prepararlo, tú siempre montas las cosas. Pon menos, pero lo montas. Esto hace más volumen y a vista pues parece más bonito todo. Está bien. Sí. Esto es así. Siempre poner alguna cosa por fuera, aunque parece que se te ha manchado. Pues oye, pues esto está muy bien. Sí. Así. Y el rebozado, si no se hace, mejor para mí. Pues, no, menos faena, ahora no pondremos rebozado. Yo cuando te diga tempura, eso es el rebozado. Ah, está bien. Pero ellos se piensan que es otra cosa. Además, yo lo que veo que las criaturas estas te van a quedar con hambre. Yo lo veo poca cosa. A ellos, no te preocupes por el hambre de ellos. A ellos les gusta más pues las formas, no tanto la cantidad. Ellos no son de comer mucho. Son más pues, de que todo esté bonito, bien presentado. Por eso pues ponemos los platos cuadrados. Ah, está bien. Tú, pues, ten en cuenta que vas a perder más tiempo en prepararlo que en cocinarlo. I és el moment de reorganitzar les taules. Les estovalles de paper amb el bon profit, escrit en els 4 idiomes oficials de l'Estat, passaran a millor vida al bar La Parra. A partir d'avui,
el disseny és el que compta. Home, posem així. Que estoy un poco regalada. De ben segur que els nous clients sabran apreciar aquests canvis. Mira, mamá, has de hablar con el Papa y decirle que el fútbol se ha acabado. El fútbol del Puyal ya no puede ser más. Está bien, sí, lo que tú Yo ahora he dices. traído esto, Está bien. que es para poner música. Sí. Y me he bajado María Calas, que a ellos les gusta mucho. Está Entonces, mira, bien. ves, aprietas aquí abajo Sí. y suena la Muy música. bien, muy bien, Se muy bien. relajan, Está hablan, bien. van tomando su copa. Está bien. Escolta, Marc, estic molt dubtós. Passar de 50 anys d'un bar tradicional a un bar gai és molt fort. Però és que fa 50 anys estàvem en guerra i fa 50 anys no hi havia l'euro, és que hi ha molts canvis. Bé, jo he estat pensant i he reflexionat molt a fons sobre el tema i m'he donat compte de que la gent té dret a la llibertat sexual. Clar. Y además, una de las cosas que considero que se tendría que incorporar en la Carta de las Nacions Unidas, en la UNESCO, tendría que incorporarse el derecho de la sexualidad de toda persona y que cap govern tingui potestat Ni per repressió, tampoc. ni repressió, ni enjuiciar, ni empresonar per la seva sexualitat. És l'última frontera. Sí. Es que hijo, tu padre es muy pesimista. Es que Bueno, hay y que un poco animarse, antigua, claro. es un poco Y antigua, que esa gente son muy pero bueno. sensibles, pero esa gente ya está mucho a las pelas. Sí, no, Y eso es lo que interesa. Y seguro que verás que esto Clar. va a funcionar. Aquesta Claro, gent, jo jo m'he sí. donat compte que són molt sensibles i molt educats. Es que el que no se embarca no se marea. Sí. Rafael, claro, es que Pero la vida a es los hijos real. hay que ayudar y levantar esto todo. Tienes o sea, razón. Claro. Però és així, escolta. Sí. El que passa que sempre Costa, n'hi ha costa un costa un poquito. canvi que costa d'assimilar, Sí, pero ya verás cómo tú te alegrarás. Ya verás luego cuando veas la caja que me dirás. I comencen a sortir els primers plats. En Marc supervisa i instrueix la seva mare, la senyora Oviña. Mamá, ¿Qué, hijo, qué mira, quieres, eh? las patatas las pones aquí. Pones una patata aquí Bueno, pues así lo hacemos. como y un tú poquito de dices. salsa aquí. Aunque esté mal puesta. Sí. Ya está, suficiente. Claro, la rúcula la pones en el plato cuadrado. Ah, no. Pones un poco dentro. Todo dentro. Y un poquito de salsa por fuera, manchando el plato. Me parece que se te ha caído. Ya está. Muy bien. Así les gusta a ellos. Ah, está bien. Pues tú digas. I sembla ser que la nova clientela respon força bé. Bueno, primer día. Haremos És el primer dia de la resta de la vida del bar gallec gai La Parra. no se embarca, no se Papa, marea. papa. ¿Qué te hem quedat? Els pantalons? Vinga, els pantalons a baix. Molta sort als nostres herois quotidians. Hola, chicos! El Consell del Dia. El consell d'avui ens du a la pastisseria. És aquí on tants i tants catalans adquirim un dels dolços més típics i saborosos de casa nostra. Observem l'intercanvi comercial. Què voldries? Posa'm un braç de gitano. Molt bé. Així s'ha anat, va bé el braç de gitano? Perfecte. Perfecte. Aquest jove i aquest botiguer han dit braç de gitano i és per això que els altres parroquians se'ls miren amb reprovació i cert horror. Dir braç de gitano no és correcte. Dir braç de gitano amb aquesta lleugeresa és, sens dubte, ser vexatori amb les persones d'ètnia gitana. Si no volem ofendre cap col·lectiu, haurem d'eliminar el braç de gitano de la nostra vida i de la nostra pastisseria.
A partir d'ara, per referir-nos a aquest pastís de forma allargada, fet amb pa de pessic, farcit de crema, nata, trufa, etc., enrotllat i empolvorat amb sucre de llustre, xocolata o crema cremada, no direm braç de gitano. Direm braç d'ètnia gitana. Però qui és incorrecte a la pastisseria, probablement és incorrecte també a la rostisseria. Seguim, doncs, el nostre protagonista, que ara se'n va, alegrement, a comprar menjar preparat per endur. Potser som a temps d'impedir que se segueixi ficant de peus a la galleda, que segueixi ofenent col·lectius i persones amb el seu llenguatge culinari. Vale. Gràcies. I va, sisplau. Mira, posa'm una ració de patates Vale. Què més et poso? i un arròs negre. Ha dit arròs negre, i dir arròs negre tampoc no és correcte. Perdona, què m'has dit? En efecte, hauria hagut de dir arròs de color. Un arròs de color. Vale. I alguna cosa més? Sí, una amanida de blat de moro. Ha dit blat de moro, i dir blat de moro tampoc no és correcte. Perdona, què m'has dit? Una amanida de blat de moro. No anem bé, Amanida de blat de magrebí, sisplau. Hauria hagut de dir blat de magrebí. Home, aquí palpem el racisme cada dia. I mica en mica, amb el nostre granet de sorra, conscienciarem a la gent de que els nostres amics immigrants es mereixen el mateix respecte que nosaltres. Hi ha molt de racisme al món de l'alimentació. Avui hem après que no direm braç de gitano, direm braç d'ètnia gitana. No direm arròs negre, direm arròs de color. No direm blat de moro, direm blat de magrebí. Som al local d'assaig del cantautor Ramon Muñoz. En Ramon composa els seus propis temes i els interpreta en cafès teatres, sales alternatives o festivals de música. Gairebé sempre ho fa només acompanyat de la seva inseparable guitarra, Carmen, a qui en Ramon considera la seva amant. Ara són a punt Es d'assajar. tracta de fer-ho amb potència, saps? Donar-li a la cançó que he fet, saps? Donar-li una trempera, saps? Davant d'autor, saps? Al principi... Amb les seves cançons, en Ramon pretén canviar el món, difondre els valors en els que creu o donar a conèixer els seus poetes preferits. Però hi ha una cosa que el fa diferent de qualsevol altre cantautor. En Ramon és cantautor, però de dretes. Ja des del principi, també més suavet. Avui, en Ramon ensenya als seus músics un nou arranjament d'una cançó amb missatge, Colegio Religioso. Cuando te cases conmigo no usaré preservativos, pues tú y yo concebiremos docenas de seres vivos y estos hijos no vendrán a un hogar pecaminoso, pues habrán sido educados en colegio religioso. No queremos para nada, en la escuela gratuita, en la escuela concertada. Yo no quiero que mis hijos pasen nunca por el trago de tener que ir a la escuela y que no sea de pago. Ser cantautor de dretes no és gens fàcil. En Ramon ho sap prou bé. No sempre compta amb la comprensió dels altres cantautors, tots d'esquerres, o dels músics amb els que treballa. Però per ell és un repte donar veu als que no tenen veu, als empresaris, als latifundistes, als que fan la declaració de la renda i el surt positiva. En definitiva, els grans oblidats de les cançons amb missatge. És com si el monopoli de la protesta el tinguessin els cantautors d'esquerra i crec que hi ha molta gent que té moltes altres coses que dir, difundir valors com la família, l'honestedat,
el dret al treball digne. Jo em considero neoliberal. L'Arcadi i en Jordi, el seu baixista i el seu bateria, no comparteixen amb ell el fons, però sí la forma. El consideren un gran cantautor, tot i que sigui de dretes. Jo me'n recordo molt quan el Ramon em va passar la demo, que hi havia temes com el Colegio Religioso, per exemple, a mi em va semblar un tamàs, no? Llavors, jo soc molt més de les persones que no pas de les idees. I llavors, jo quan vaig sentir allò, vaig pensar, hòstia, aquest tio és un musicàs, no? És un músic del Kindle, és un talent de hòstia. No ho vaig pensar dues vegades, no? Vaig dir, hòstia, jo he de tocar amb aquest tio. La cançó Construyendo el Litoral Levantino, a mi la veritat és que té coses musicalment que m'agraden molt. La cançó Soy de Derechas és una cançó que el pont em recorda molt a Radiohead. I també la cançó Propiedad Privada, hòstia, és que és molt original. Amb la cançó Cerremos las fronteras a tanta immigració doncs passa una mica el mateix, no? Jo gaudeixo molt de la música en directe, veig allà que hi ha tota una gent que no sintonitzen amb res amb mi. I pensar així en l'obra del Ramon, a mi el disc que m'agrada més és Ramon Muñoz canta José María Pemán. Home, tenim un problema amb el Ramon i és el tema de la facturació, no? Que sempre mai ens vol pagar en negre, sempre hem de fer factura i total per 3 o 4 bolos que fotem l'any. I clar, és el que té, no? Hòstia, clar. Hòstia, espera. Espera, hòstia. Això el Ramon que no ho vegi, perquè si no... Després de l'assaig, en Ramon i els seus músics s'acomiaden. Aquesta tarda, el nostre cantautor de dretes es desplaça a Alacant, on actuarà a la Sala Nueva Espanya. Allà hi farà un recital acústic, només amb la guitarra i la força de la seva veu i les seves idees. Però, com sempre, entre el públic no hi faltarà la seva fan principal, Glòria Tàpies. Ella no es perd cap dels seus concerts. Oh, hola! Passeu. Veniu cap aquí. Aquí tinc els meus tresors. La Glòria ens vol posar una cançó. Que són la meva vida. La que més li agrada d'en Ramon Muñoz. Esprit d'Inques... Aquí, em penso que aquest m'agrada a mi. Molt. Us l'ensenyaré perquè el sentiu tots. I aquí dintre hi ha una cançó que m'agrada molt. Aviam si la trobo. Marca la casilla de la iglesia al hacer tu declaración. No, aquesta no és. Cuando el delincuente no se puede reinsertar, de la pena de muerte tendríamos que hablar. És maca aquesta, però no és aquesta. Corazón democristiano, corazón democristiano, corazón democristiano. Tú lo sospechas, soy de derechas. Ara, aquesta és molt maca. M'agrada tant que hasta he posat el politono. Soy de derechas. Ya lo sospechas, soy de derechas. Però per en Ramon Muñoz ha arribat l'hora de marxar a l'aeroport. És el moment d'agafar l'avió fins a Alacant. I és justament a la sala VIP de l'aeroport del Prat on el nostre heroi quotidià va composar una de les seves cançons més emblemàtiques, Viajar en Primera, tot un himne per a milers de persones que viatgen en business class. Hoy quiero hablarte siendo muy conciso de un paraíso. Es algo caro, pero vale la pena, nena.
Si puedes permitírtelo, vuela en primera. Traen antes la comida, la sirven de otra manera. No lo dudes al coger el puente aéreo. En primera hay galletitas y auriculares estéreo. Cuando corren la cortina que te separa del pobre, piensas yo como langosta y él come sopa de sobre. Pues tú eliges de la carta y él va siempre de menús. Tú te irás a casa en taxi y él cogerá el aerobús. La Glòria ja fa estona que ha arribat a la sala de concerts Nueva Espanya d'Alacant i amb ella molts altres seguidors d'en Ramon, persones de dretes que finalment veuen com un cantautor fa poesia dels seus problemes quotidians. Jo sóc la Roser, sóc presidenta del club de fans del Ramon Muñoz. Jo sóc un seguidor, un fan. On va ell, a tot arreu va. Jo no sé, escolta, és que és com una enfermetat, això, sap? La gent se va acumulant i cada dia, escolta, estem més agobiats de tantíssima gent. Molt, de veritat. El missatge que em fa és que no l'he trobat enlloc. No he vist cap cantant que canti amb aquesta claretat i el que vol el poble. Trobo que sí, que la gent de dretes està molt poc representada. Sí. Penso que ser de dretes costa molt, sí. A mi els cantautors d'esquerra no m'agraden gens, vas ni mica. I hi ha una cançó preferida. Tu lo sospechas, soy de derecha. Autògrafs i nervis perquè, segons diu en Ramon, el dia que no em posi nerviós, estaré mort. Soy de derechas. ¡Bravo! Tú lo sospechas, soy de derechas. Cataluña es una región, lo digo de veras, cerremos las fronteras a la llegada de tanta inmigración. Pertenezco a la derecha pura y dura, por eso me miran como al demonio, porque no pruebo el sexo contra natura, porque no pruebo de los gays el matrimonio. Los chistes del roto no me hacen gracia, me aburre Concha García Campoy. No compro condones en la farmacia, me iría de copas con Rajoy. No totes les persones que han assistit a un concert d'en Ramon són tan entregades. De vegades, alguns cantautors d'esquerres intolerants han agredit el nostre heroi quotidià. Però ell sap que no està sol. Sap que persones de conviccions morals com les seves, persones de dretes, no faltaran mai entre el seu públic. I la setmana que ve coneixerem un grup de veïns que estan a favor del botellón o ampollot, però de qualitat. És per això que ofereixen xampany i vi del car als joves que el practiquen. També assistirem a la teràpia d'un grup de metres que pateixen depressió per culpa dels seus insensibles clients. Fins aquí, Herois Quotidians, un programa que a vosaltres us farà més rics per dintre i a nosaltres més rics, però en el sentit estricte del terme.